pel·lícula de presentació. Últims preparatius per encarar la segona edició a Barcelona del Congrés Denim by Premier Vision, la cita internacional de referència del Texà. El 19 i 20 de novembre, el recinte Firal de Montjuïc reunirà prop de 100 expositors vinguts d'arreu del món que presentaran les últimes tendències del sector. Unes novetats molt esperades pels prop de 4.500 visitants que es calcula que assistiran a la fira. Tot el sector de la moda que es vol dedicar a la creativitat sempre té un ull posat al denim perquè és el més revolucionari, el que té més possibilitats per crear. L'èxit en la primera edició barcelonina, celebrada el passat mes de maig, després de 8 anys a París, assegura la continuïtat del certamen a la ciutat. Les claus de l'èxit són que el sector és molt dinàmic, és molt creatiu i és molt que accepta molt bé totes les novetats, això és el primer, i que una ciutat com Barcelona és justament el que buscava i és més adient per fer la relació entre la creativitat i el dinamisme i la innovació i la imatge mundial i el clima. Una de les activitats més esperades són els anomenats fòrums, en els que es presenten les tendències de la peça texana de la propera temporada tardor-hivern.